Aquests són els nois i noies que han passat 3 dies a Àustria juntament amb els membres de l'Amical Mauthausen. Són alumnes dels instituts Lluís de Peguera i Pius Fonequer i el seu objectiu era recordar l'Holocaust i homenatjar els deportats. Tot plegat en un any en què recorda la figura de l'escriptor manresà Joaquim Amat Piniella en el centenari del seu naixement. El viatge ha inclòs una visita al camp de concentració de Mauthausen, una experiència que ha marcat els alumnes. Ja t'ho poden explicar molt bé a les classes, ja et poden ensenyar molts documentals, molts vídeos, que no és el mateix. Diuen allò que una imatge val més que 1000 paraules, però estar-hi físicament val molt més. Des d'allà, sabent la història i tot, sents part del dolor que els deportats i la gent que hi va estar sentia, però no el pots sentir tot, ja que és d'una magnitud tan gran que ningú crec que pugui sentir el mateix dolor, a no ser que hagi estat. És un entorn tan maco, tan esclatant de naturalesa, que quasi fa impossible poder pensar que allà d'alguna manera hi va florir el mal, i la barbaritat i la mort. I en canvi quan van parlar, i ells ho recorden molt bé, allà a les dutxes, amb un deportat durant una bona estona, sí que vaig veure que molts d'ells els frapava l'experiència perquè possiblement aquí tocàvem una fibra que és la fibra de les emocions i la fibra dels sentiments. El regidor Joan Calmet va acompanyar els alumnes en aquest viatge educatiu, que també va servir per fer un homenatge a l'escriptor Joaquim Amat Piniella i a tots els manresans deportats. Un record que es va immortalitzar al camp de Kusen, on hi ha registrada la mort de 16 manresans. Hi ha només un petit edifici que en diuen el Memorial i allà és on nosaltres vam posar aquesta placa. Penso que va ser un acte també emotiu i amb un contingut important en el sentit de dir la ciutat de Manresa no oblida totes aquelles persones, filles de la ciutat, que en el seu moment van lluitar i la majoria d'elles van morir en la defensa d'uns ideals. La sortida ha estat la culminació d'un treball pedagògic que els alumnes han treballat sobre Amat Piniella als instituts, amb un objectiu clar, educar contra l'oblit. Jo penso que aquest és clarament l'objectiu d'aquesta activitat, educar contra l'oblit. Hem de tenir clar que, independentment de les generacions que ho van viure, de les que no ho van viure i de les que encara sou més recents com la vostra, tinguem clar el que ha passat per intentar que vosaltres sigueu una mica més intel·ligents que les persones que us hem precedit i els que ens han precedit i que no repetim mai aquestes atrocitats. L'experiència s'ha pogut dur a terme gràcies a l'Ajuntament i a l'Agència de Viatges Concord, que va ser l'encarregada de portar els participants a Àustria. Els mateixos alumnes que han realitzat aquest viatge explicaran les seves experiències al Centre Cultural del Casino el proper 13 de juny a les 7 de la tarda.